Mireu, avui us vinc a explicar un conte molt especial, i la manera en com us l'explicaré encara és més especial. El conte, potser alguns el coneixeu, potser quan heu vist abans el dibuix ja sabeu quin conte és, però pels que no ho sapigueu, us dic el títol i es diu De què té gust la lluna. Algú de vosaltres ho sap de què té gust la lluna? Jo no. Haurem d'escoltar aquest conte per descobrir de què té gust. M'acompanyeu? Ai, espera! Per escoltar aquest conte heu de fer una cosa molt especial, i és que haureu de tancar totes les llums, quedar-vos a les fosques i només tenir a la mà o l'ordinador, o la tauleta o el mòbil. Som-hi! Vet aquí que fa molt i molt de temps els animals volien saber de què fa gust la lluna. Serà dolça? Serà salada? Només volien tastar-ne un trosset. A les nits miraven amb ànsia cap al cel, s'estiraven, intentaven agafar-la, allargaven el coll, les cames i els braços. Però no servia de res, ni tan sols l'animal més gros podia aconseguir un tros de la lluna. Però un dia una tortuga va dir: jo ho aconseguiré, jo aconseguiré agafar un trosset de la lluna. Es va acostar, va mirar la lluna, però la lluna es va pensar que la tortuga jugava i es va separar una miqueta. Contra més allargava el cap la tortuga, menys podia agafar a la lluna. Al cap d'una estona, cansada, la tortuga va cridar al seu amic l'elefant. Elefant, em podries ajudar? I tant, cap problema. Doncs mira, puja a sobre la meva closca a veure si aconseguim menjar-nos un tros de la lluna. L'elefant va pujar sobre la closca de la tortuga, però la lluna, pensant-se que jugaven, es van retirar una miqueta. Per més que la tortuga i l'elefant feien esforços, no aconseguien arribar a la lluna. I aleshores va passar per allà la girafa. Senyora girafa, digui'm, ens podria ajudar? Volem agafar un trosset de la lluna per saber quin gust té. Oh, i tant, a mi també m'agradaria saber-ho, va dir la girafa. I la girafa va saltar a sobre del llom de l'elefant i quan ja semblava que amb el seu llarg coll podia agafar la lluna va continuar jugant i es van retirar. Aleshores no sabien què fer i van veure que venia trotant la zebra. La zebra els va dir: bon dia, què us passa? Digueu-me què us passa. Doncs que voldríem agafar un tros de la lluna per saber quin gust té i no ho estem aconseguint. Ah, no us preocupeu, va dir la zebra. Jo segur que podré, segur. I la zebra, fent un salt molt àgil, es va posar a sobre el llom de la girafa per tocar la lluna. Però clar, la lluna seguia pensant: això és un joc, i es anava retirant. Desesperats els animals no sabien què fer i van dir: doncs no sé què farem, es deien uns als altres. I va aparèixer per allà el lleó. Bon dia, lleó! Bon dia, digueu-me, què us passa? Vostè, que és el rei de la selva, ens podria ajudar? Oh, i tant, jo sóc el més fort. Miri, és que nosaltres volem agafar un tros de la lluna per poder saber quin gust fa, però no hi ha manera. No us preocupeu, jo us ajudaré. I el lleó es va enfilar a sobre del llom de la zebra i quan ja semblava que tocava la lluna riallera es va separar una mica més. Els animals, una sobre l'altra, no sabien què fer i va arribar per allà la guineu. La tortuga va tornar a demanar-li ajuda. Senyora guineu, ens podria ajudar? Oh, i tant que us podria ajudar. Cap problema, va dir la guineu. La guineu, que era també molt àgil, va saltar a sobre del lleó per aconseguir tocar la lluna.
però la lluna riallera es va tornar a separar una mica. Els animals no sabien què fer, una sobre de l'altra, i no aconseguien agafar cap tros de la lluna. I va arribar el mico. «Mico, mico!», cridava la tortuga, «Ajuda'ns, ajuda'ns, que tu saps grimpar molt bé i saps escalar i ens podràs ajudar». El mico li va dir, «I tant, cap problema, m'encanta ajudar». I aleshores va grimpar per sobre dels altres animals fins que va arribar a sobre del llom de la guineu. Quan ja estava a sobre del llom de la guineu, que semblava que ja tenia la lluna a tocar, sabeu què va fer la lluna? Doncs va riure i es va separar una miqueta. Aleshores va passar per allà un ratolí. Els ratolins són petitets i la tortuga va pensar que no li demanaria ajuda, que no li faria cas al ratolí. Però el ratolí li va dir, «Tortuga, us puc ajudar?» «Si vols», va dir la tortuga, «mira, estem intentant agafar un tros de la lluna. Si puges a sobre nostra, del meu, de la tortuga, l'elefant, la girafa, la zebra, el lleó, la guineu i el mico, i ho aconsegueixes, doncs potser ens pots ajudar». El ratolinet va pujar super de pressa fins a sobre el cap del mico. I quan ja estava sobre el cap del mico, la lluna, que també es va pensar que el ratolí no podria menjar-se-la, no es va moure. I sabeu què va passar? Que com que no es va moure, el ratolí va aconseguir nyam, agafar-ne un tros. La resta dels animals es van quedar parats, però aleshores el ratolí va baixar, el mico va baixar, la guineu va baixar, el lleó va baixar, la girafa va baixar, la zebra va baixar, l'elefant va baixar i la tortuga es va quedar allà on era. La lluna anava marxant perquè es anava fent de dia. I els animals van decidir fer una rotllana per provar de què tenia gust la lluna. El ratolí es va posar al mig. I un cop estaven tots reunits, el ratolí els hi va anar donant un tros a cada animal. Sabeu què va passar? Que quan els animals provaven el trosset de lluna, doncs cadascú el trobava d'allò que més li agradava, del gust que més li agradava. Per uns tenia gust de macarrons, per uns altres tenia gust d'espaguetis, per uns altres tenia gust de xocolata, per uns altres tenia gust de galetes, per uns altres tenia gust de patates frigides, per uns altres tenia gust de gelat i per uns altres tenia gust de llaminadura. Tots els gustos eren bons perquè cadascú era del gust que més els agradava. I tots els animals van aprendre que per petit que fos un d'ells, tots es podien ajudar. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Us ha agradat? A mi aquest conte em sembla preciós. És un conte que parla de l'ajuda entre tots, de que un de sol no aconsegueix moltes vegades les coses, però que si demana ajuda als altres pot aconseguir allò que es proposi. I també parla de que a vegades hi ha persones o hi ha nens que pensem no em podrà ajudar, no en sabrà, i és el que finalment ho pot aconseguir, com el ratolí, que tots pensaven que no podria arribar a la lluna i va ser el que va aconseguir donar-los un tros de lluna a tots. Espero que us hagi agradat i ben aviat ens tornarem a veure. Un petonet superfort per tots.